Benvinguts al tercer episodi de la segona temporada de Quin home vol ser. Avui parlarem de la veritat, considerada la primera víctima de qualsevol guerra. I per a fer-ho, indagarem en el testimoniatge de qui cobrint la Guerra del Marroc i la Primera Guerra Mundial es va convertir en la primera reportera de guerra d'Espanya, Carmen de Burgos. Carmen de Burgos va escriure en el Heraldo de Madrid i algunes de les seues novel·les detallades descripcions de la devastació patida pels pobles. No li van permetre accedir directament a les trinxeres, però va poder narrar els horribles danys patits per la rereguarda civil. Va destacar la crisi econòmica, la paralització dels negocis, l'escassez, la falta de recursos y el difícil que resultaba sostenir la vida en temps de guerra. Yo no he visto las batallas, pero he visto la guerra en esos hospitales, en esa repercusión dolorosa que tienen sobre toda la población, sobre la parte civil. La he contemplado con todo su horror, toda su verdad, toda su desnudez, en los ojos sin luz de los pobres soldados ciegos. Per a ella, els protagonistes no eren els exèrcits o els alts comandaments militars, sinó les mares, les esposes, els fills i les filles, els avis que patien les conseqüències de la guerra en la seva pròpia pell, mentre ploraven als seus éssers estimats que posaven en perill la seva vida en les trinxeres. El estallido de la guerra había devastado su hogar. Se habían sucedido las desgracias en una pesadilla fatigosa. La ira del marido, la invasión de su pueblo, las escenas desgarradoras de abusos, asesinatos y destrucción, las amigas vejadas, la hermana parricida, el suegro muerto, en ruinas su casa, arrasado su pueblo, derruida aquella iglesia que la cobijó de niña, con los santos rotos, los cristos hechos pedazos, las dolorosas desgarradas, dando idea de un pueblo de heridos divinos que no podían pedir auxilio porque la campana yacía medio enterrada entre los escombros. Carmen va oferir una versió pròpia allunyada de la narrativa principal, més preocupada per retratar el que considerava la veritat de la guerra, els seus devastadors efectes a les ciutats i les nombroses víctimes que deixaba darrere de sí. Pero la guerra, fiera monstruosa, voraz, insaciable, siempre con las fauces abiertas se lo tragaba todo. Se necesitaban hombres, más hombres. La victoria había de alzarse sobre un montón de cadáveres. Venían nuevos heridos, moribundos, deshechos, y ella había de seguir en aquella guerra contra la guerra para arrebatarle víctimas. En el fondo de su corazón había una razón suprema de rebeldía contra todo aquello. Nada merecía todo el dolor que se encerraba en las almas de las mujeres, en el alma de los soldados. No había nada que lo pudiera justificar por pomposo que fuera su nombre. Carmen va formar part d'un moviment internacional de dones amb un compromís ferm per la pau. Condemnava la prolongació de la guerra i exigia posar fi a la massacre que assolava Europa. Aquest moviment no era homogeni. Ella representava dins d'ell l'ideari republicà socialista. El seu pensament, en certa manera modernitzador, es basava en els principis de llibertat, república i laïcisme. També en el compromís per la millora de la condició de la dona, que la va convertir en una de les principals abanderades del feminisme en les primeres dècades del segle. Per això va saludar emocionada la declaració de pau de les dones dels Estats Units. Las madres de toda la tierra deben pedir y lograr para sus hijos un mundo donde la vida, la libertad y el logro de la felicidad se estimen como derechos inenajenables. La guerra significa muerte y destrucción, la paz significa vida y progreso.
Haced que todas las mujeres declaren su adhesión a esta causa. Haced que piensen, hablen y trabajen para crear el espíritu de la paz universal. Pedimos a las mujeres de todo el mundo que se unan a nosotras para hacer juntas la cruzada de la paz. Ens preguntem, en Carmen de Burgos, on està la veritat en el conflicte bèl·lic? Com fer un periodisme que treballa per la pau? D'entrada, no hi ha prou en contar el primer que apareix als nostres ulls. Cal pensar quina és la repercussió que té el nostre discurs a curt i llarg termini. En síntesi, el periodisme de pau consisteix en explorar la complexitat del conflicte, contribuir a una eixida en què totes les parts puguin guanyar, revelar els enganys, però de totes les parts, no d'una a soles, fugir de la propaganda, humanitzar i parlar del patiment de les dues parts i buscar solucions que porten cap a una solució o transformació del conflicte, a la reconstrucció i a la reconciliació. Revelar les mentides i mostrar el sofriment dels dos bàndols no és neutralitat o equidistància, és posar-se a favor de qui pateix la guerra. Respon al propòsit d'obrir una visió informada del conflicte. Tot això podria valdre, per exemple, per a la guerra entre Rússia i Ucrània. Però té lògica plantejar fórmules del tipus tots guanyen en conflictes asimètrics, on uns ho tenen tot i els altres quasi res, com en el cas del genocidi del poble palestí? Si una part exerceix abús de poder sobre l'altra, per mitjà de crims, subordinació, submissió, explotació, opressió, com es resol el conflicte de manera justa? En aquest cas, el més urgent serà un alto el foc, l'absència de violència directa. Però la injustícia és una forma també de violència i serà necessari reduir-la. Tampoc així la neutralitat, en el sentit de conformar-se amb el cessament de la violència directa, és acceptable, ni aconsellable per aconseguir la pau. Necessitem, doncs, combinar una lògica de periodisme per la pau i de lluita per la pau, que es construeix a partir de l'anàlisi del conflicte, d'una comprensió crítica de la seva complexitat i que no negue el compromís per la vida i contra l'abús de poder. Arribats a aquest punt, és lícit preguntar-se quin tipus de periodisme de guerra ofereixen els mitjans de comunicació a Espanya. Han après alguna cosa dels ensenyaments de Carmen de Burgos? La gent d'esquerres de la meva generació celebraren l'aparició de El País en 1976. Jo vaig estar dècades comprant a diari El País i El Levante, però lamentablement hem sigut testimonis directes de la dretització de la seva línia editorial. Ens va costar reconèixer que El País i la cadena SER s'orientaven a la conservació d'una societat que per a nosaltres és injusta, en comptes de la seva transformació. Sobre la guerra de Rússia contra Ucrània, la immensa majoria de les televisions, la premsa, la ràdio i les xarxes socials, tant de la dreta com de la progressia mediàtica, han fet un tractament que està a anys llum del periodisme de pau. Han assumit cegament la propaganda d'una de les parts, emfatitzant els efectes de la seva violència, els morts, els ferits, els desplaçats, els danys materials, però únicament d'un dels bàndols. Criden a implicar-se en la guerra, a rearmar a una de les parts, amb l'objectiu de derrotar al contrari. Deshumanitzen i exposen les falsetats dels altres i oculten les dels nostres. Per contra, els pocs mitjans que han intentat practicar un periodisme de pau han sigut desacreditats o tildats d'ingenus
o traïdors. Respecte al tractament informatiu del genocidi del poble palestí perpetrat per l'estat d'Israel, la dreta mediàtica ha pres part per el bàndol israelià, apadrinat pels Estats Units, per l'OTAN i per la Unió Europea. Per la seva part, la progressia mediàtica camina entre dos aigües. Deixa algun espai per a la informació veraç, però s'alinea amb el govern d'Espanya en la seva política de gestos inútils, continuïtat de relacions polítiques, comercials i militars amb Israel i absència de mesures efectives que fiquen pressió als genocidis. Cap de les mesures que s'han adoptat contra Rússia es demanen ara contra Israel. A la inquietud per la deriva que estava prenent la que consideraven premsa progressista li vaig poder posar nom en cursar estudis postgrau en la Universitat de València. Es diu Economia Política de la Comunicació i és el marc analític que examina com els factors polítics i econòmics influeixen en la producció, distribució i consum dels mitjans en les societats capitalistes. Per què la progressia mediàtica practica un periodisme tebi o de guerra? Per a respondre a aquesta pregunta, cal entendre que els mitjans de comunicació no són el quart poder, són l'espai on es crea el poder. I el veritable poder està on estan els diners. Per a comprendre de què va un mitjà, cal identificar els seus propietaris per a comprendre els seus interessos econòmics. Un mitjà que tinga entre els seus amos empreses, bancs o fons d'inversió relacionats amb la indústria de l'armament difícilment anirà contra els seus interessos. La propietat marca la línia editorial, és a dir, el posicionament polític del mitjà. Però atenció, no tot es redueix al llançament de consignes cap a l'audiència. La cosa no és tan descarada. El ciutadà ha de creure que hi ha debat, mentre la discussió es mantinga dins dels marges de la línia correcta. Així es convencerà que està creant-se la seva pròpia opinió, sense apreciar que se li l'estan esculpint sota l'apariència de missatges plurals. Però no siguin derrotistes. La bona notícia és que en el poder hi ha fissures. L'hegemonia té fissures. En el sistema educatiu hi ha fissures. En els mitjans de comunicació hi ha fissures. Fins i tot en l'església hi ha fissures. Hi ha persones que eixamplen les fissures en tots els camps. I també hi ha espais fissura en els mitjans de comunicació. Ens referim a Canal Red, Crític, La Directa, El Salto, La Marea, Contexto, El Diari.es, en alguns temes. Caldrà esprémer la imaginació per aprofitar la revolució digital, el cooperativisme i l'economia social per a reforçar aquests mitjans o fundar de nous. En definitiva, serà molt difícil seguir el llegat de Carmen de Burgos, és a dir, que la lluita contra la guerra i per la pau guanya l'hegemonia, si no es trenca el monopoli mediàtic i els i les pacifistes no disposen de mitjans de comunicació crítics amb el sistema.